Connectem ara en directe amb l'aeroport de Sant Joan. Aitor Vallespí, quines mesures de seguretat hi trobaran els viatgers la setmana que ve? I de tot i el canvi de fase, les mesures de seguretat a Sant Joan seran les mateixes. El principal canvi, recordem, és aquest control d'accés que hi ha al meu darrere, on tots els passatgers han de mostrar la targeta d'embarcament o la reserva del vol per poder entrar a la terminal. Només pot entrar un acompanyant si va acompanyant un menor d'edat o una persona amb mobilitat reduïda. Aina ens confirma que mantindrà aquest control de seguretat durant el temps que sigui necessari. No hi ha una data prevista per suprimir-lo. A més, també hem pogut saber que el primer mòdul en reobrir a l'aeroport de Palma serà les portes d'embarcament C, que és on operen habitualment els vols internacionals, que és la zona més moderna de l'aeroport. Quan serà aquesta reobertura de més portes d'embarcament? Serà previsiblement el dilluns 15 de juny, és a dir, d'aquí dues setmanes, o com a molt tard el dilluns 22. La data exacta es decidirà en funció de com evolucioni el trànsit aeri en les properes setmanes. També a mitjan de mes es preveu la reobertura dels controls de seguretat de la planta superior de Sant Joan. Els passatgers dels vols interilles amb els quals han pogut xerrar avui ens han dit que ja tenen moltes ganes de poder volar per plaer i no haver-ho de justificar sempre en causes de força major. Por placer me gustaría mucho, pero ahora me tengo que ir por estudios. Sí, sí, ya ha sido complicado porque hay muchos certificados. Yo estudio allí, vaig venir aquí per un cap de setmana. I després tenen tota la ropa d'estiu allà i tot això. Suposo que s'hauran de mantenir distàncies i mascaretes i això igual. Passa que potser, pues, no sé, serà tot un poc més ràpid. Queremos volver el día 22, tenemos ya el billete y espero que hasta ahí sea posible.